Passem al següent punt. Sí. Dació de compte de l'informe d'intervenció sobre compliment de la llei orgànica 2/2012 corresponent al quart trimestre de l'any 2016. En aquest cas té la paraula el regidor d'Hisenda. Espera. Llegats. Bé, aquest és l'informe que fem trimestralment, en aquest cas corresponent a la situació a final d'any. Dir-vos que, si heu vist, els datos que dona de 3.600.000 euros de dèficit, bé, pues, com us podeu imaginar, això no és real. Hem tingut problemes per a comptabilitzar els ingressos de suma. De fet, crec que demà ja farem la primera prova, a veure si podem. I el que s'hi posa 3.600.000 euros de dèficit, al final serà en vora 300-400.000 euros de superàvit en el que hem acabat el 2016. És una dació de comptes, no es vota, però si algun grup vol alguna aclaració o intervenir. Doncs passem al següent punt.